La preocupació pel fenomen de les curses il·legals al polígon del Pla de Llerona, a les Franqueses del Vallès, ha donat peu a que es duguin a terme diverses accions preventives. Entre aquestes hi ha la construcció d'un ressalt al carrer de França, a la cruïlla que l'uneix al carrer de Finlàndia, per reduir l'espai lliure on els cotxes puguin fer bidolles. També es col·locaran ressalts al carrer Finlàndia per reduir la velocitat a la qual els vehicles poden circular en la recta, que fa més d'un quilòmetre de llarg. Les curses il·legals són una situació que afecta diversos municipis de la comarca. Per aquest motiu es reforça la vigilància als polígons durant els caps de setmana.